aquest mes de març fa 15 anys de l'aprovació de la primera llei d'igualtat al nostre país. Una llei que té com a objectiu assolir la igualtat d'oportunitats entre dones i homes. Els plans d'igualtat són una eina per arribar a aquesta fita tan necessària avui dia. Des de l'Ajuntament de Sant Feliu estem impulsant polítiques públiques actives perquè sigui realitat el principi d'igualtat, amb l'objectiu d'assolir la igualtat real efectiva entre dones i homes, en aquest cas, en el context de les relacions laborals. El Pla d'Igualtat permet millorar la productivitat i la competitivitat de les nostres empreses, així com les condicions de treball, la formació de les treballadores i dels treballadors i la conciliació de la vida laboral, familiar i personal. Amb aquest vídeo presentem algunes de les bones pràctiques d'algunes empreses de la nostra ciutat. Soleil Sauret, Almirall, Mersen i Dayan. Almirall vam tenir el primer Pla d'Igualtat l'any 2009. Va ser una primera declaració d'intencions i des de llavors doncs, hem estat treballant fins ara doncs, aquesta última versió de l'any passat, no? De 2021, que vam signar tant la seva renovació com l'actualització. I en aquest punt, doncs, no, destacar que la interlocució i participació amb la representació dels treballadors, per exemple, i la plantilla en general, doncs és constant amb diferents accions de diferent impacte. Quan nosaltres vam començar el primer Pla d'Igualtat, clar, una cosa molt novedosa, però després, a mida que vas fent i veus la diagnosi, parles amb els representants dels treballadors i tot això, doncs et vas donar compte pues, que l'has d'integrar com una cultura d'empresa. És el 2018, el nostre president diu, ostres, hem de fomentar això, és superimportant i es crea un comitè de diversitat. Apareix una xarxa, que és la xarxa WIN, que és Women in Mersen. Llavors, a partir d'aquest comitè es crea aquesta xarxa i es treballen una sèrie de punts per aconseguir aquesta igualtat. Això el que va fer el Pla d'Igualtat va ser una agrupació, no? Va ser fer una autoauditoria de les nostres polítiques i poder-les agrupar, no? I també mirar els números, perquè han demanat molts de números, no? per fer el pla. Però per nosaltres l'objectiu més principal és la informació. És a dir, que tota la plantilla sàpiga que hi ha un pla d'igualtat, que existeix un consell assessor, que hi ha un protocol d'assetjament, amb qui s'hauria de dirigir en el cas de que tingués algun tipus de problema. I jo crec que l'objectiu més principal és que el personal ha de saber que existeix aquesta eina. L'objectiu del pla és mantenir, sí que van trobar alguna coseta, alguna pinzelada molt, molt sutil que ja van modificar, com per exemple va ser ficar el Welcome Pack, ¿vale? el manual que donem quan entra a l'empresa, ficar el pla d'igualtat, ficar el protocol d'assetjament, que potser abans ho teníem, tots els treballadors ho tenien a l'abast, o sigui, ho podien mirar a la SP que tenen, a la web que tenen personal, però així ja, des d'una entrada ja ho tenen tot clar, ¿vale? I li van donar tota la plantilla. L'objectiu principal del Pla d'Igualtat és erradicar la possible discriminació que pugui haver-hi per raó de gènere dins de l'organització i fer consciència, no? A partir de diferents iniciatives, tenim des d'itineraris de formació, accions de conscienciació, per exemple, no? Aprofitant ara el proper 8M, accions de diversitat i accions doncs, que ja són més retadores, com revisió de polítiques transversals, doncs, amb l'objectiu de corregir aquestes desigualtats que puguin haver-hi de caràcter històric. Arribar a un tant per cent, a un 25-30% al 2022, de dones directives que tinguin càrrecs de responsabilitat. Que és cert que els últims 3 anys, donat aquests anàlisis, les empleades han tingut un augment mitjà superior que el dels empleats, no? Precisament per això, perquè es va veure que les estadístiques sí, ostres, hi ha una bretxa on ens hi podem ficar i això ho reflexen a totes les filials. Hem identificat que principalment són les dones i gairebé únicament les dones les que són usuàries d'aquests programes de conciliació, no? Assumint doncs, tota la responsabilitat de les càrregues familiars, no? Identifiquem reduccions de jornada, doncs, excessos en flexibilitat horària,
sobretot tant per cura de fills com descendents a càrrec, les usuàries doncs majoritàriament són dones, no? I això el que identifiquem és que la corresponsabilitat familiar doncs segueix seguint una assignatura pendent. Que la tendència és aquesta, veníem de fa potser 15 anys d'un 30% de dones, 70, ja anem amb un 40-60, amb una plantilla de 150 treballadors, bueno, també costa una miqueta, no? Que al final no són 20 que dius que és molt fàcil fer això, o sigui, un canvi d'un 1% o d'un 2% són 4 o 5 persones de canvi d'homes per dones. Llavors, això, bueno, de forma natural està sortint. Llavors, el que sí que em va sorprendre, però com a positiu, és que aquestes entrevistes que nosaltres vam fer amb tot el personal de l'empresa coneixien el pla d'igualtat. És a dir, coneixia que l'empresa tenia una cultura amb el pla d'igualtat, sabia que era una diagnosi, sabien que hi havia objectius, sabien que hi havia un consell assessor i, a més, també sabien que hi ha un comitè d'igualtat que reuneix amb l'empresa trimestralment per tractar aquests objectius. Mesures. Una dificultat és doncs, l'actualització constant de normativa que ens ha obligat a repetir la diagnosi amb diferents formats, però bé, al final tenir la diagnosi sòlida doncs també és el que ens ajuda a identificar quines són les mesures que poden tenir més impacte dintre de l'organització. Llavors, clar, tenim contacte amb gent de tot el món i veiem que hi ha realitats molt diferents, que potser nosaltres ara estem focalitzats en la conciliació i estem en aquest pas i hi ha països que estan, pues això, que no poden les dones accedir a segons quins càrrecs o no les promocionen dintre de les empreses. Quan nosaltres vam implantar el pla d'igualtat, no sé si arribarien a 3 o 4 noies que conduïen. Ara és molt diferent. Ara sí que és veritat que quan reps els currículums o necessites personal, de 10 currículums que t'entren, per dir-ho d'alguna manera, doncs potser 4 són dones. Això és un bon punt. Potser la dificultat més gran que hem trobat és la primer, la gran quantitat de informació que necessites i la forma d'obtenir-la, que al final tu la tens d'una forma i t'ho demanen d'una forma molt específica, i potser jo he trobat masses passes burocràtiques. S'ha de fer molta burocràcia, llavors això comporta una gran implicació i esforç per part de l'empresa i per part dels treballadors que formen part del comitè d'igualtat, no? Perquè al final nosaltres som dues persones de la part d'empresa i dues persones de la part de la part social. No? El que et permet veure és dintre la teva organització on tens els punts de millora. Després, que sigui un document participatiu amb els treballadors i les treballadores, doncs ajuda a enfocar també quines accions tindran més bona acollida, quines tindran més impacte i anar fent aquest seguiment que et permet el pla, doncs et permet valorar l'efecte que totes aquestes petites accions o accions de més envergadura van tenir, no? Tenir el pla també t'obliga a tenir-ho tot calendaritzat i et permet anar fent aquest seguiment i que no sigui només doncs, paperassa o burocràcia, no? Sinó que tingui un valor real, sobretot amb les accions que deriven del pla. El valor, justament, és un valor de cultura, de coneixement, de respecte, de voluntat de tota la plantilla perquè això es pugui dur a terme. I que, a més, ells han de saber que és una eina necessària i que s'ha de fer servir. Se senten que estan treballant a una empresa moderna, diguem, que es preocupa per tot per això i bueno, la contrapartida és que venen a treballar contents. No hi ha cap problema, no hi ha cap inconvenient ni cap impediment o no se senten impedits en qualsevol moment exposar qualsevol tema, ja sigui el seu cap, el seu recursos humans, el directiu, sempre seguint els protocols de l'empresa, però el retorn és gratificant. Si hi ha diversitat, si hi ha acceptació, millora la productivitat, millora la presa de decisions, millora la relació, tu vens a gust. Llavors, també fas sentir a gust dels clients.
si tu vens a gust, es nota. Que jo parlant amb companys del sector i dels recursos humans, deia, no, és que jo feia això i ja ho deixo. No, no, jo crec que no és això. S'ha de fer, s'ha d'analitzar, s'ha de mirar bé i d'aquí treure conclusions. I d'aquí, de les conclusions, treure objectius i anar cap als objectius. No, no és una cosa d'avui per demà, ni és, jo crec que és una cosa a llarg termini que s'ha de mantenir. Com hem vist, a Sant Feliu tenim empreses que aposten per l'igualtat als seus centres de treball. Encara que queden moltes per assolir aquest repte, estem segures de que la sortida per seguir avançant en el desenvolupament dels projectes empresarials i alhora créixer com a societat és imprescindible fer de les relacions laborals espais democràtics de ple dret per a dones i homes. Si considereu que la vostra empresa és un exemple de bones pràctiques en igualtat entre dones i homes, o esteu interessades en rebre més informació de com emprendre aquest camí, no dubteu en contactar amb nosaltres. Moltíssimes gràcies.